Jo hauré d'estar a la tercera. Ah, un casto per mi. Ja, que te seguís. Allà baix a la pregunta. La cita és la maestra. En l'hora del treball, i la pregunta és, quin és l'objectiu de la coordinació del maestral des de la facultat? Bueno, pues la pregunta podria dir que han lès un par de paraules i un par de estructures que podrien definir la pregunta. Una seria coordinació, col·laboració, la participació i la difusió de totes les activitats que estan en el propi centre. Hola, hola! Fica't aquí, mana, no vaig lluitar. Dintre d'elles tenim una sèrie d'actius que hem partit al territori, que són els propis que van desenvolupant les activitats de la seva programació anual, i les pròpies associacions com les persones són les que